Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. El curs escolar 2021-2022 ja està enllestit a les escoles de Martorell, que obriran les seves portes el proper dilluns, dia 13. Durant aquest estiu s'han dut a terme més de 23 obres de millora als centres educatius de la ciutat i l'alcalde, juntament amb la regidora d'ensenyament Soledad Rosende, han realitzat una visita als centres durant aquest matí. El primer ha sigut l'escola Els Convents, on l'alcalde s'ha mostrat molt satisfet. D'acord amb l'escola també, doncs és dir que amb tres fases diferents, cada estiu faríem una fase de la reconversió del pati de l'escola. Una visita, a més, acompanyada de records. Que era el meu col·le. Jo, quan era petit, jo venia aquí als convents. Per realitzar aquestes reformes anuals s'efectua una inversió d'uns 400.000 euros. I que si ho anem diluint amb el temps, doncs a l'Ajuntament sempre li és molt millor que no pas si ha de fer una actuació de cop que puja molts diners. Els convents han mostrat la seva satisfacció per a aquestes obres. Nostres hores lectives, de poder-li donar la pedagogia que nosaltres apliquem, realment poder-la gaudir a fora al pati, de poder sortir a llegir en aquestes grades, poder sortir a fer mitjos grups, donar-li molta més vida del treball que faries dins l'aula a fora, a l'espai exterior. S'ha fet tota la zona de verda que veiem, que són unes grades i unes dunes que s'unifiquen amb la zona aquesta de dunes d'aquí. Ha sigut tot el frontal, tot aquest frontal d'aquí. A més, a l'escola Vicente Aleixandre s'ha realitzat una renovació integral als serveis dels infants, l'adequació de portes metàl·liques als patis infantils i pintura, a més de diversos materials i jocs pels més petits. A l'escola José Echegaray també una renovació integral de serveis. L'escola Juan Ramón Jiménez ha realitzat una renovació als patis infantils i col·locació de parquet. L'escola Lola Anglada té nova zona d'ombra al pati d'infantil, a més d'augmentar l'arbrat. També el gimnàs tindrà a partir d'aquest curs una nova regulació de ventilació gràcies a la motorització de les finestres. L'escola Mercè Rodoreda amb més ombres als dos patis d'infantil i al centre, al Pontarró, nous tendals de tractament solar dels patis a més de l'escola. També les llars infantils han tingut diverses millores. En total, 23 actuacions a 10 centres educatius, 9 han estat a les 3 llars infantils, 13 a les 6 escoles i 1 al centre del Pontarró.